La Fira de Sant Lluc va començar al Túring d'Olot. La seva fira ramadera ha tornat a aquest entorn després d'anys d'oferir-se en d'altres sectors de la ciutat. En 700 anys d'història, l'esdevent ha donat moltes voltes i ha tingut moltes formes, models molt diferents i a vegades antagònics, alguns respecte dels altres, però tots necessaris per portar la fira fins als nostres dies. Així ho ha recollit el periodista Jordi Casas, autor del llibre 700 anys d'empenta olotina, petita història d'una gran fira, que ara ha presentat a l'Ajuntament d'Olot. La història de la Fira de Sant Lluc o la història més recent de la Fira de Sant Lluc és una història de dubtes, de caga dubtes fins i tot, i aclareixo de dir que jo això ho plantejo en positiu. És a dir, gràcies a què la gent o els organitzadors de torn, que n'hi ha hagut diversos en tots aquests anys, han dubtat, vol dir que s'han plantejat, han tingut una preocupació pel futur de la Fira, han volgut que previsqui, i per tant doncs, han buscat estratègies perquè això sigui així. Lluny de fer un compendi historiogràfic dels 700 anys de la fira, el consistori ha volgut presentar una obra amena, plena de curiositats d'interès, per tal d'esdevenir una perfecta i senzilla eina de consulta per als olotins i les olotines que vulguin conèixer en qualsevol moment els fets més importants de la fira. La voluntat didàctica i amena de l'obra es reflecteix en el seu format. Es tracta d'un llibre de tapa tova, amb unes pàgines ben estructurades i entenedores. L'objectiu també s'ha reflectit en el text. Lligant amb la idea aquesta de que no és un llibre d'història, doncs he intentat explicar-ho d'una manera una mica amena. No? És a dir, que el relat sigui una cosa amena, més agradable de llegir, que no sigui tan, diguem, allò, que no sigui un llibre científic, per entendre'ns. El llibre hi ha tota una línia cronològica, és a dir, que no és una història de Sant Lluc, però sí que hi ha les principals dades històriques relacionades amb la fira, des de que el rei Jaume II, l'any 1315, decideix concedir el privilegi per fer aquesta fira, i està, és una línia cronològica que està posada d'una manera molt gràfica amb aquestes principals dades històriques, un segon nivell de lectura, molt més ràpid, evidentment, molt més esquemàtic. El tercer és totalment gràfic, és a dir, es pot seguir la història de la Fira de Sant Lluc amb les fotografies, bàsicament una gran majoria totes de l'arxiu d'imatges, d'Olot. El llibre dels 700 anys de la Fira de Sant Lluc va presentar-se divendres a l'Ajuntament d'Olot. L'acte va comptar amb la presència del periodista Manuel Cuyàs, que va esperonar els olotins i olotines a mantenir una fira que forma part de la cultura i l'essència de la ciutat. Si aquesta fira desaparegués, vindria Sant Lluc, vindria la tardor, vindria que hauria la fulla, i una cosa us diria, ens falta la fira. Per tant, aquesta fira, inventeu-la, reinventeu-la, feu el que us doni la gana, però mireu de mantenir-les pel bé d'Olot i per bé de vosaltres i per la vostra salut mental i espiritual. L'Ajuntament d'Olot ha fet un primer tiratge de 1.500 exemplars del llibre, que es distribuirà de forma gratuïta. Es podrà adquirir al consistori, així com a d'altres equipaments municipals, com l'Institut Municipal de Promoció o l'Oficina de Turisme.